La figarenca Marta Cos és la guanyadora del concurs de cartells d'enguany. Una aposta amb la seva germana la va portar a presentar-se al concurs del cartell de la Festa Major de Gràcia. En la seva època universitària a Barcelona, les dues van estar vivint al districte gracienc i cada any anaven a les festes. Tu veus que durant molt de temps, no?, estan allà treballant i realment queda molt maco. I tu quan passes per dins dels carrers notes que això està fet amb molta dedicació, no?, i una mica d'això, que jo ho havia viscut i tenia ganes, doncs, com de tornar-los una mica, no?, tot el que feien. La Marta és arquitecta i dissenyadora d'interiors, però li agrada molt crear amb les mans. Va decidir fer el cartell a mà en homenatge a la feina dels veïns i veïnes que guarneixen els carrers. Per això ha sorprès amb un cartell en què cada lletra ha estat creada amb volum i relleus amb la idea de representar la feina del guarnit. Bé, vull dir, el cartell d'aquest any és força festiu, no? I a més, molt integrat amb el que són els diferents guarnits que fan els carrers al llarg dels anys i al llarg de la seva història, no? I llavors pensem que és un cartell diferent dels altres anys i pel que hem anat veient agrada força. Té tot el tema marí i totes les coses que fan sempre de l'aigua i tal. Aquest una mica el trac, els correfocs, això una mica simularia les festes en general. Tot això, llaminadures, l'espai, que a vegades també fan coses de la lluna, el sol, una mica el desert, i això seria també, doncs, que pots anar allà a prendre un refresc.